Els dimecres és un dia divertit per tots nosaltres. Som la gent d'on el Tep Ràdio. I feu programa Hawaii arreu castellà. Estamos en los jóvenes muy listos. Somos muy guapos. Muy simpàtics. Son divertidos. Buenas personas. Simpàtics. Somos joves. Cariñosos y cariñosas. Que tot pa dentro. Ens posem davant d'un micro i parlem. Actualitat. Esport. Notícies. Música. YouTuber. Que veureu el piset. Quan arribem a la ràdio ens agrada saludar a tothom. Ah, molt bé, doncs gaudiu, Vale. Gràcies. A mi me gusta ser técnico. Aquí estem a l'estudis i aquí preparem els programes. De vegades són notícia. Vende, que tot comencem. Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a Ona Tep Ràdio. Bona tarda. Com esteu avui? Molt bé. Portem una notícia molt important.